Els Reis Mags d'Orient es van avançar per al Cerdanyola Futbol Club portant el primer punt de l'any contra un equip molt difícil que lluita per la zona alta i en un derbi vallesà i de germans. A la Rebella de Reis, el conjunt de Toni Carrillo viatjava a l'Olímpic de Terrassa per enfrontar-se al conjunt de l'altre Carrillo, amb Miqui. Un partit d'anades i vingudes on els visitants es van saber adaptar a un camp d'immenses dimensions i on van aconseguir remuntar 2 cops un marcador advers, deixant el partit amb un 2-2 final. El partit va començar de cara pels agarencs, que al minut 9 ja s'avançaven al marcador de les botes de Montoro, que rematava a plaer una passada de Gallard des de la banda dreta. Però gairebé acte seguit, una topada del porter local amb Hassen va significar la pena màxima pel Cerdanyola Futbol Club i l'empat de les botes de Belilles. Amb l'1-1 al marcador i un joc molt dividit, tots dos equips van gaudir d'ocasions, tot i que els verd i blancs feien més mèrits per acostar-se a la porteria d'Ortega. Hassen va tenir el segon al minut 19, sol dins l'àrea, però la sort no va estar de cara dels visitants i la pilota va sortir per sobre del travesser. Belilles també ho intentava amb una jugada individual on el xut sortia fregant el pal. Abans de finalitzar el primer temps, el Terrassa, novament liderat per Montoro, intentava avançar-se al marcador sense èxit. Sense més temps arribava el descans. Durant la segona part, el Terrassa va sortir amb més empenta, dominant els primers 25 minuts. Montoro, al minut 7, creava una jugada en passada a Juancho, que sol davant Coca enviava l'esfèrica al travesser. 2 minuts després, Oriol Dot enviava un dispar fregant el pal llarg de la porteria verd i blanca. Al minut 15, Ramon, aprofitant una mala sortida defensiva, va gaudir d'una claríssima oportunitat sol davant Ortega. Una oportunitat que s'esvaïa, doncs el dispar de volea marxava molt per sobre de la porteria local. Un minut després, Hassen la tornava a tenir en una passada directa de Coca, però el xut va acabar directament a les mans d'Ortega. Pocs segons després, era el Terrassa qui es tornava a avançar al marcador en una jugada individual de Juancho, posant el 2-1. El Cerdanyola Futbol Club seguia apretant i, sense baixar les mans, al minut 40 va rebre la seva recompensa a l'esforç durant tot el partit. En una falta lateral penjada per Pucci, Ortega va refusar malament un bloqueig que semblava clar i Hassen només va haver d'acompanyar suaument la pilota dins la porteria per anotar el definitiu 2-2. Final de partit i repartiment de punts en la darrera jornada de la primera volta.